Què tal, com estan? Connectem amb Can Ruti per saludar la cap d'urgències de l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona, la doctora Anna Carreras. Doctora, bon dia i gràcies per atendre'ns. Bon dia a tothom. Gràcies. Vostè va atendre la primera persona que va morir de coronavirus a Catalunya. Això va ser el dia 6 de març, encara no fa un mes. Pot explicar, quan mira cap enrere, quant temps sembla que hagi passat des d'aquell dia? Doncs la veritat és que teniu raó, eh? Que els dies es dupliquen i sembla que hagin passat com a poc 2 mesos d'allò que ens va passar el primer dia. Com es veu ara i com es veia aleshores en relació al Covid-19? Aleshores es veia com una preocupació, perquè ja vam començar a veure doncs, que seria una situació complexa, perquè és una malaltia nova, perquè ben bé no sabíem com aniria i això. Ara ja la malaltia en si la tenim bastant per la mà dintre del que cap, que és nova, però amb tots aquests dies tan intensos, més o menys ja tenim una idea dels malalts que se'ns complicaran, dels malalts que aniran bé, quins responen més bé que uns altres. La veritat és que diria que hem fet una masterclass en 15 dies. Ja. Ens pot explicar això, si us plau? Quines evolucions són capaces de preveure, quines van bé i quines van malament? Nosaltres, quan ja vam llegir tota la bibliografia que ens venia d'altres països, vam veure que quan hi havia afectació radiològica en el parènquima pulmonar, aquells els havíem de separar dels que tenien una placa normal. Tant és així que aquells dies que vam tenir aquella senyora que parlàvem abans, doncs ja vam fer comprar 2 portàtils i quan entraves a urgències gairebé et deien bon dia i els retratàvem. I llavors ja diferenciàvem entre els que tenien placa normal i els que no. Els que no tenien la placa normal, a més, els hi fèiem una analítica i també tornàvem a diferenciar entre els que tenien uns paràmetres que pensar que anirien malament i els que no, que això doncs ho heu sentit dir, el D-dímer, la interleuquina 6, la LDH, la ferritina, etc. I els que tenien aquests paràmetres que ens preveiem que anirien malament, doncs ja entraven en un altre circuit. I finalment, el problema fonamental d'aquesta malaltia és el problema respiratori. Amb altres infeccions veiem que la gent doncs, es xoca, que té una inestabilitat hemodinàmica. Això en aquesta malaltia és raríssim, però el que sí que veiem és que l'afectació respiratòria, quan d'entrada ja estan hipoxèmics, se'ns posa la mosca darrere l'orella. Ja. Quina és la seva hipòtesi de per què afecta més homes que dones i sobretot a partir de 70 anys? Jo, respecte al sexe, no en tinc cap d'hipòtesi formada perquè tampoc és tanta, no és doble. Em semblava que era doncs, un 60-50, vull dir que no era... No ho sabem encara, això. Amb l'edat, tampoc està clar que afecti més els de 70 anys. El que passa és que malalteixen més i els diagnostiquem més. Perquè jo estic segura que hi ha molta canalla que l'ha passat i com una cosa lleu. Ja. Quan parlem de les persones que tenien patologies prèvies, la principal és el tabaquisme? No. El tabaquisme influeix, però, per exemple, hem vist que amb les obesitats empitjoren, hem vist que gent que potser era hipertensa i anava amb un tractament concret també empitjoren. De tota manera, esclar, nosaltres aquí el que veiem són malalts que no evolucionen bé, perquè si us haig de dir ara que tenim 90 malalts a la UCI intubats per Covid, la mitjana d'edat és inferior a 50 anys. Vull dir que això de que emmalalteixen més els de 70 no ho tinc clar, eh? Nosaltres tenim un pic, almenys aquí en el nostre hospital, que una campana de Gauss que es belluga entre 40 i pico i 50 i pico. Com ha transformat això l'hospital? D'una manera increïble. La veritat és que no som xinos, però quasi, perquè no hem fet un hospital en 6 dies, però imagineu-vos que nosaltres teníem
dues torres i al mig un pati de llums i això. Doncs en aquest pati de llums ara hi tenim mòduls amb plantes hospitalàries, algunes i amb unes altres d'UCI. Hem transformat la biblioteca, que vam treure tota la biblioteca i el seu un espai diàfan ens anava molt bé, i actualment hi ha 16 llits d'UCI. On te feia massatges hi ha un altre UCI. On havíem de fer la segona sala d'hemodinàmia i afortunadament teníem aquell espai a punt de començar obres, hi ha un altre UCI. Heu de pensar que nosaltres hem duplicat i quasi triplicat els espais d'intensius, perquè el problema fonamental que tenim ara és els malalts crítics. Almenys en els hospitals és el problema fonamental que tenim ara. Perquè des del principi ja vam veure, més o menys vam fer un càlcul, que necessitàvem 40-50 llits dia per ingrés convencional. I llavors vam fer un pla de drenatge hospitalari que, de fet, ha funcionat perfecte, i això ara no és el problema, perquè doncs, ara enviem malalts a la Goodman, enviem malalts a hotels, enviem malalts a diferents llocs, però són malalts que no tenen complexitat. Ara diríem que el nostre principal problema és donar resposta a tots els que necessiten llit de crítics. Ja. I cada dia en tenen més? O el nombre dels que s'hi afegeixen és més o menys estable? La veritat és que des d'ahir la corba, almenys en el nostre hospital, s'ha aplanat. De crítics. Sí. No, s'ha aplanat la corba d'incidència. El problema és que actualment tenim 567 malalts ingressats amb Covid positiu. Perquè us en feu una idea, el nostre hospital tenia 500 llits. I ara tenim 567 Covid positiu. A part de la Goodman, dels hotels i això. Llavors, nosaltres el que hem vist ara és que s'aplana els casos nous, però malauradament dels ingressats hi ha un 20% que empitjoren. I aquest és el nostre gran problema. Podríem dir que nosaltres ingressàvem de 10 a 12 malalts cada dia amb necessitat de crítics des de la porta, i ara des de la porta potser són un o dos, perquè l'afluència ha baixat, i en canvi és de la planta, dels que ja estan ingressats. I continua sent el coll d'ampolla donar resposta a aquests malalts de crítics, però ens en sortirem. Clar. Si ja no n'arriben gaires a la porta, hi haurà un moment que la pressió baixarà, no? Això esperem. Això estem esperant. Gaires a la porta continuen arribant, eh? El que passa... Sí. No, però acabin sent crítics, diguéssim. Però tots els dispositius que tenim muntats ens permeten que les urgències que venen ara les fem molt fàcils, perquè tota la planta baixa de l'hospital és urgències. Com estan de personal i com estan de material? De personal diria que tornem a caure en que necessitem personal, però haig de dir que la resposta de l'hospital i de tots els hospitals, crec, ha estat fantàstica, perquè nosaltres ens hem reorganitzat i doncs, de tot el meu equip d'urgència hem fet grups d'equips, que són els caps de l'equip, i estan suportats per ginecòlegs, oftalmòlegs, otorrinos, endocrinos, que feia anys que no feien ni urgències ni veien això. El que passa és que jo els dic que és molt fàcil, perquè clar, si jo ara et posés a fer internista i el millor et vingués doncs, una cetoacidosi diabètica o et vingués un edema agut de pulmó cardiològic, doncs et podria sentir. Però això és un procés que sempre és el mateix. I com que tenim els algoritmes molt ben definits, ens estan ajudant molt. La veritat és que tota la casa ha respost d'una manera meravellosa. I material? Equips, perdó? Sí, això de material, sí. Pels que fa als equips, jo haig de dir que a urgències, de moment, tenim el que necessitem. El que passa és que hem canviat una mica els nostres hàbits. Quan vam començar, quasi per cada malalt ens canviàvem la bata. I ara, com que pràcticament tots són Covid, doncs reutilitzem més el material, amb normes de seguretat clínica. Però d'on tenem més curs és de bates impermeables. Mascaretes no ens en falten, guants tampoc,
ulleres menys. A més, ahir hi ha gent que ens va portar ulleres de bussos i els deia, no ens porteu més ulleres, d'anar a la platja. Vull dir que tothom s'hi volca, no? Però on tenem més curs és amb les bates impermeables. De tota manera, ara hi ha empreses que ens estan fabricant sobre les bates que no són tan impermeables, que d'aquestes en tenim, doncs com unes bosses que fem un forat al cap i un forat a les mànigues, però vaja, de bates ens en faltarien. Com és la comunicació amb els malalts? Bueno, això al principi va ser un problema molt greu i ara també ho seria si no ho haguéssim anat subsanant, no? Clar, tu veus un malalt, doncs l'ingresses i a partir d'aquí ja no pot veure ningú. Llavors ara el que fem és, a tothom diem, mòbil i carregador, imprescindible abans de quedar-se, i la gent jove que no està intubada, doncs amb això anem tirant. La gent més gran que utilitza menys bé això, doncs tenim tota una càrrega de voluntaris que ens ajuden. El problema és amb els malalts que doncs són més grans i són terminals, que, clar, l'acompanyament a final de vida no ho fèiem bé al principi. I ara ho fem millor, perquè, tot i que de material, no, com he dit abans, no anem sobrats, quan estan a final de vida deixem entrar un familiar protegit, degudament. I això al principi no es feia, que vam ser molt tajantes. Hem vist que es fan uns dols patològics i, bueno, i que humanitzar més aquesta situació. Ja. Estan a la situació d'haver de triar una mica desesperadament entre salvar un pacient i un altre? Jo diria que tothom que necessita crítics, fins ara li hem pogut donar l'oportunitat. El que sí que és veritat és que potser hem incrementat més els criteris d'exclusió de malalts que potser en condicions amb unes altres condicions, doncs potser haguessin tingut una mica més d'opció. Em refereixo que si és una persona, doncs l'edat no és l'únic criteri, no? Les patologies prèvies, si hi ha deteriorament cognitiu o no, quin Bartel té, que el Bartel és una escala d'autonomia. Anem fent censos. El que ens ha ajudat molt és que hem muntat un equip entre els companys de la UCI, els companys d'urgències i companys del Comitè d'Ètica Assistencial, que quan pocs dies, però algun dia hem tingut d'allí, és que només em queda un llit i hi han tres malalts, què fem? I la veritat és que hem pres la decisió de manera consensuada i jo crec que ens ha servit molt, perquè aquest càrrec de consciència de dir que no has donat tot el que havies de donar amb alguna persona, de moment encara no l'hem tingut, almenys aquí al nostre hospital. Com ho estan portant anímicament els sanitaris, doctora? Hi ha una mica de tot. Hi ha qui és incombustible i inclús aquesta situació el posa adrenèrgic. Jo, per sort, en el meu equip d'urgències en tinc molts d'aquests. Però hi ha qui té veritable pànic. Hi ha gent, per exemple, doncs, que té canalla petita o la dona embarassada o els pares visquent amb ells. Clar, cadascú té una situació personal molt diferent, no? Però hem posat un equip de psiquiatres nostres i de psicòlegs a ajudar tant els malalts com els professionals sanitaris. A mesura que s'ha vist doncs, companys nostres intubats, doncs, aquesta por ha anat increixent-lo. Però ens la treballem. Tenen suport psicològic, tinc entès, no? Sí, bueno, els companys feien tota la psiquiatria que teníem aquí està en un altre recinte, recinte Torribera. I llavors els psiquiatres s'han quedat amb nosaltres i els psicòlegs i fan suport psicològic. Però de totes maneres, jo que tinc un equip gran i que estem a primera línia, he notat que nosaltres ens reunim cada dia mitja horeta i ens escoltem. I què ha anat bé del que vam decidir ahir? Que cada dia ens reinventem què ha anat bé, què no ha anat bé, i aquesta estoneta d'escoltar-nos, jo diria que ens va més bé que ens vingui un psicòleg a dir-nos què ens passa, perquè clar, dius, què me passa? A quina hora ho fan, això, més o menys? A les 4 de la tarda, acabat que dinem amb pressa, ens reunim tots a les 4 de la tarda
i ens comuniquem les angoixes i a mi m'ha passat això i un altre, doncs, jo he posat una cànula i bueno, ens compartim. I ahí serveix de teràpia. Deu ser una gran alegria poder donar l'alta a algú, no? De veritat que sí, de veritat que sí. Nosaltres, que a més de portar la porta d'urgències, tenim una unitat de curta estada i que, doncs, podem donar altes, sí, sí, és una gran alegria. Ja. Quin és el seu missatge? Però és més alegria encara quan surten de la UCI, que aquests jo no els veig tant. Quan surten de la UCI, doncs, bueno, fan una festa, eh? Ja. Li anava a preguntar pel seu missatge, si es pot dir així, o les seves recomanacions o les seves reflexions de cara a la societat, els que estem a fora. Bueno, la primera, la que veiem que funciona, no?, de que ens ajudeu a continuar quedant-vos a casa, perquè la veritat és que estem veient clarament que s'està aplanant la corba. Per tant, que és útil que la gent es quedi a casa. La segona és que jo crec que de tot això, en comptes d'angoixar-nos i de veure-hi que, doncs, tot és molt complex, això és el contrari. L'altre dia, el dilluns, sortia un company perquè fem torns de 12 hores a la nit i sortia molt angoixat perquè no havia pogut ventilar un senyor, però que, bueno, que tenia, doncs, una edat avançada aquí, que allà, i que no havia anat a la UCI. I li dic, anem a veure com canalitzem aquesta energia aflictiva amb una altra història. Dic, per cert, mira't això, que en comptes d'intubar-los, els xinos van fer unes cànules de CPAP i que els van ajudar. Doncs ens hem inventat un artilugi que en aquesta gent gran, que ja segur que no els hem de ventilar, tenim un 30% que tiren endavant. Com és aquesta cànula, si es pot descriure així? És un... hi ha... el que hem vist amb aquests malalts és que necessiten oxigen, perquè la pneumònia que afecta... Nosaltres tenim l'alveol, que és per on entra l'aire, i després un capilar. I entremig hi ha la interfàcia aquesta, que és on t'afecta el virus, amb la qual cosa impedeix l'intercanvi d'oxigen amb la sang. Llavors, el que va molt bé és oxigen al flux, que això és el que fem, doncs, quan intubem i això. Llavors, hem vist que si nosaltres posem una vàlvula que ens permet insuflar més oxigen, en alguns malalts va bé. És una cosa que és una CPAP molt casolana, però bueno, es tracta de que tothom, des de la seva posició, aporti, no? Com deia la meva àvia, tota pedra fa... La paret, sí, senyor. Vostè va rebre a final de l'any passat la medalla Josep Trueta al mèrit sanitari. Ah, sí. Ara els hi haurien de donar una medalla a tots, no? Bueno, la veritat és que la vaig rebre jo, però és evident que era un premi col·lectiu, no? Suposo que la gràcia de la medalla aquesta que me la donguessin és que procuro cada dia treure el millor de cada un del meu equip. Que bé. Doctora Anna Carreras, moltíssimes gràcies per les seves respostes, molts, molts ànims, i rebi el nostre aplaudiment de les 8 ara a través d'aquesta conversa. Moltes gràcies a vosaltres, que sempre ens ajudeu. Gràcies. Bon dia. Bon dia.